R3. Ribes de Freser. Via 1. Tren accessible. R3. The king is dead. The queen rest hot in her bed. The king is dead. Reconeixen aquestes imatges? Són les obres de la línia R3 de Rodalies a la Garriga i l'escenari del nou videoclip de Joan Garriga i el Mariachi Galàctic. El rock and roll és mort. És una de les quatre cançons que conformen l'EP Et cantaré el rock and roll és mort perquè marxem lluny. Un títol que, de fet, incorpora el nom dels quatre temes que agrupa tots ells amb la rumba vallesana tan característica de Joan Garriga. Han passat 4 anys des que el músic garriguenc va publicar el seu primer i darrer àlbum, El Ball i el Plany, després de la seva etapa amb la Trobada Kung Fu. L'església sucarrimada, el profeta s'ha oblidat.